El passat dissabte tenia lloc la 29a edició de la Diada de Bandes de Música de la Vall d'Albaida, que en aquesta ocasió acollia la localitat de Montaverner. La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida va estar allí donant suport a aquesta cita cultural. La Diada de les Bandes de la Vall d'Albaida és la fita més important que tenen totes les bandes juntes de la Vall d'Albaida, a més de tot el que eixen a tocar per ahir i tot el nom que donen per tot arreu de València i altres internacionalment. És un dia molt especial per als músics, per a nosaltres, que jo també som músic, i és un dia que vivim de manera molt especial. Per què? Perquè la cultura sempre té que eixir al carrer, i les bandes de música ja per tradició ja van néixer per aquesta expressió de cultura en el carrer. Tot allò que es feia en les càmeres i en les cambres va arribar un moment en el segle XIX, quan l'evolució dels instruments va eixir al carrer. Des de la banda de la República Francesa, que és la primera banda que n'hi ha, fins a les que tenim així en la Vall d'Albaida, han passat més de 200 anys, però que l'evolució és així, l'agermanament entre les bandes és palès i més avui es pot veure a Montaverner, i jo sostinc que donar l'enhorabona a la banda organitzadora, l'agrupació de Montaverner, també a l'Ajuntament de Montaverner per acollir aquest acte i per tot l'esforç que es fa, perquè qualsevol trobada costa molt d'organitzar, molt de fer i tot, i donar l'enhorabona a tot el món i a tot Montaverner i sobretot als meus companys músics que de segur que avui passen un dia molt especial. La trobada estava organitzada per l'Agrupació Musical de Montaverner i la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana amb la col·laboració de l'Ajuntament de Montaverner, la Diputació de València, l'Institut Valencià de Cultura i la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Com a comunitat i com a comarca estem molt orgullosos de les bandes que tinguem, el treball que fan i la inversió que fan dels pobles i de les seues festes. I al final estem parlant de cultura, estem parlant d'esforç, estem parlant de treball, i jo crec que hi ha que felicitar a totes les bandes per la tasca que fan de difusió de la música i de la cultura de la nostra comarca. La Diada de Bandes de Música va reunir 35 bandes de 26 localitats diferents de la comarca, entre les quals es trobaven Montaverner, Benigànim, Albaida, Ontinyent, Alfarrasí, la Pobla del Duc, Otos o Quatretonda, entre altres. A Montaverner avui s'han ajuntat moltes societats musicals de la comarca, la gran majoria. És una resposta massiva i agrair a l'Ajuntament de Montaverner, a la Societat Musical Receptora i a la presidència comarcal que ha fet possible que totes les societats musicals, que la majoria de les societats musicals avui estiguen així participant en esta diada. La jornada va donar inici a les 5:30 de la vesprada des del carrer Alacant. Les bandes van recórrer els carrers Nou, de Sant Joan i Sant Jaume fins a arribar al Parc de Josep Boluda. Jo crec que per la comarca de la Vall d'Albaida, que som la comarca que més societats té, per a mostrar la cultura i el potencial que tinguem musicalment, és genial que totes les bandes puguen desfilar i donar-se a conèixer en el món musical. I per cada poble de la comarca, perquè la diada cada any es celebra en una població. La Diada de Bandes finalitzava amb un sopar de germanor que reflectia l'ambient festiu d'un encontre on la música i la cultura més representativa de la nostra comarca eren, un any més, els protagonistes.